Aquest cap de setmana de celebracions nadalenques no us podeu perdre els espectacles de circ a la ciutat. El circ italià porta la Monumental, la versió més màgica i virtuosa del conte de Pinocho, amb un espectacle per tota la família. I com cada any torna el circ d'hivern de l'Ateneu Popular de Nou Barris, que a causa de les obres enguany s'instal·la al Mercat de les Flors. La companyia de la família Bolondo presenta Maravilles, un espectacle que explica la història d'una família d'artistes de circ que ha de decidir entre adaptar-se als nous temps o preservar la tradició. Estrella Morente dona el tret de sortida al Festival de Cajón, amb un recital al Liceu. Allí en la pila del bautismo, Candelaria le pusieron, Candelaria le pusieron. Tú te colocas allí enfrente de mí, que por si acaso yo me caigo para atrás. La cantadora aprofitarà per avançar alguns temes del seu proper disc, tot i que no faltaran les seves cançons més conegudes. I com a colofó de l'11è aniversari de Razzmatazz, no deixeu de sumar-vos al Pop Ràpid Fest, que comptarà amb Anímic, Guillemino o Gentle Music Man, entre d'altres. I si opteu pel teatre, els comedians arriben al Lliure de Montjuïc amb una revisió del mite de Persèfone, que s'instal·la en la fina línia que separa la vida de la mort. Gaudiu de les festes de la ciutat!